Ramon Berenguer If. No, Berenguer IV. Bé, això ho diré, sí. Saps què val ser aquest pavo? Ni idea. La cosa més important de Tàrrega. Ah, l'skate park. No, més important. Més important. Sí. Llavors hauríem d'anar a la pista d'atletisme de Tàrrega. Bueno, t'has anat a l'època contemporània de Sí. Silveri I. Silveri. Sí, sí. No, puja més important. Més, llavors ja hauríem d'anar a la gran piràmide de Gaza targarina. Sí. La tassa. No. No? No. Doncs no en tinc ni idea, la veritat. No sé. Tàrrega. Què? Tàrrega, aquest tio va fundar Tàrrega, és el fundador de la nostra vila. Va aixecar el castell, el nostre castell. Castell. Quin castell? El nostre castell! Això és un castell. Tu veus un castell aquí? A veure, és veritat que ja està una mica en ruïnes, però... Serien les ruïnes del que un cop van ser les ruïnes del que va ser un castell. Sí, estarem d'acord que no està gaire ben conservat, però el seu dia va ser el més important de Tàrrega. Sí, però ara és una puta merda. Sí, és una merda, però... Hòstia, que és el més important de Tàrrega. No sé. A veure, com t'ho explico? O sigui, que el castell estigui més abandonat que la Waikiki no és el meu problema, vale? Jo només volia explicar No. qui collons va ser Ramon Berenguer IV. Hòstia! Però què li agafem aquest ara? Per una cosa així, es posa així. Castell. Des de la plaça Rafael Casanova, o també coneguda com a plaça Lleida, si has estat adoctrinat pels del mocador verd i negre, arrenca el gloriós carrer de Berenguer IV, dedicat al fundador de la nostra vila. Un carrer curtet de 300 metres, situat al popularment conegut com a barri de la Punyalada. És un carrer que té truc al final. Tu vas caminant i veus una llar d'infants i t'imagines que és un entorn ideal perquè aquests nens i nenes que estan fent les seves primeres passes de la vida visquin perfectament, però ojo, cuidado! Vine, que de cop i volta et trobes al final del carrer amb un precipici. Vine, i amb un carrer que està més abandonat que el propi castell de Tàrrega. Un carrer on segurament els firaires del segle passat ho haguessin passat pipa. I a part, us preguntareu, això té nom? Doncs sí que té nom, té gossa, algú li ha posat carrer de Claravalls. Suposo que per fer una espècie de vendetta per aquell semàfor que ens fot parar a tots quan anem cap a la muntanya. Però calma, no anem tan lluny, que el carrer del que estem parlant avui és el carrer de Ramon Berenguer IV. Una pregunta, perdona, saps qui va ser Ramon Berenguer IV? Ramon Berenguer IV va ser un escriptor, no? O no? L'escriptor? Ah, ja ho veurem. Ostres. ¿Era un comte de Barcelona? No. Yo no me acuerdo ya. Sabeu qui va ser Ramon Berenguer IV? Ramon Berenguer IV, Sí. rei de Catalunya, no? Rei de Catalunya? Ni idea. Quina idea. Vale, merci, adeu. Ramon Berenguer IV, un noble i bon governador de la nostra vila o un cruel despietat que torturava cerverins, el qual el transformaria en un noble i bon governador. Però bé, és igual, anem a descobrir algú que ens expliqui qui va ser Ramon Berenguer IV. Vinga, va, avui parlarem del bo del Berenguer IV. Estem davant del gran castell de Tàrrega amb l'Oriol Saula. Ell és director dels museus de Tàrrega i estem aquí per una eminència per parlar d'una de les figures més importants de Tàrrega, que és qui diuen que va ser el fundador de la vila, qui va aixecar aquest castell d'aquí que estava una mica patxim-patxam, i estem parlant de la figura de Ramon Berenguer IV, no? No. Però si hem anat a mirar el carrer de Ramon Berenguer IV... Sí, li han dedicat un carrer, però em sembla que no era ell a qui li havien de dedicar, perquè realment la persona que va conquerir aquests territoris i va manar dirigir el castell va ser el Ramon Berenguer I. El primer?
El primer. I el quart què va fer? El quart va fer altres coses. Però aquí Tàrrega no. Aquí Tàrrega no. Aquí Tàrrega el seu paper no és rellevant. O sigui que hi ha un carrer que està malament aquí Tàrrega, podríem dir. Sí. Això Hòstia. van decidir els polítics de l'any 47 i potser Bon any, no també. havien llegit massa bé la història de Tàrrega. Sembla ser que no, però bueno, llavors no cal rebobinar, comencem. De nou, Ramon Berenguer I. Sí, No? Ramon Berenguer I. Doncs Ramon Berenguer IV l'eliminem del mapa totalment i parlem del Ramon Berenguer I, que ell sí que va ser qui va aixecar aquest castell o com va anar això? Sí. No sabem si el va començar a aixecar ell ben bé, perquè ell quan conquereix aquests territoris ja hi ha una fortificació a mig fer. Però anem a pams. El Ramon Berenguer I és fill de Berenguer Ramon I, Hosti, el corbat. per fer-ho fàcil. Per El fer-ho corbat, fàcil, suposo sí. que devia venir... Exacte. I aquest bon home va morir relativament jove, amb 30 anys va morir i doncs va morir amb 3 fills, que són els que hereden doncs, els comtats, en aquell moment, els comtats de Barcelona. Estem parlant de quin any, més o menys? Estem parlant de l'any 1035. 1035. Ha passat uns quants anys. Ha plogut. llavors. Ha plogut una Gairebé mica. 1000 anys. 1000 anys, no? Gairebé. Gairebé. Llavors, què es troba el Ramon Berenguer I? Doncs que es troba que amb 11 anys ha de governar, que ell li toca, diguem, el tros més gran, que és els comtats, o l'antic comtat de Girona i el comtat de Barcelona, però fins a la frontera del Llobregat, i a partir del Llobregat cap a les terres, diguem, sarraïnes, doncs, cap a aquests territoris que llavors doncs, eren incerts, no? La Segarra, l'Urgell encara estava... Avui en dia també depèn com una mica incert, aquests territoris. També. Doncs li toca amb un germà seu, el Sants, i a l'altre germà, el Guillem, li toca el comtat d'Osona, que governa juntament amb la seva mare. Quan ell hereta tots aquests territoris, òbviament ell no governa encara, i és la seva àvia, és la Ermesenda, que doncs, una mica fa la tutoria, però també hi ha doncs, una sèrie de persones de la cort que són els que assessoren i doncs, fan una mica la política. Però què es troba ell? Doncs es troba que en aquest moment de debilitat, perquè ell és doncs, molt jove, comencen a haver-hi rebel·lions internes, però fins i tot externes. És a dir que... Estem parlant quan ell tenia 11 anys. Quan tenia 11 anys... Ja ha d'afrontar rebel·lions internes. Rebel·lions internes. El govern d'un nen que avui en dia faria primer d'ESO o inclús sisè de primària, no? Hòstia, tot això d'aquí aconsegueix anar-ho resolent i tancant tots aquests temes, però espavilat. Una de les seves principals opositores va resultar ser justament la seva àvia. I tota aquesta situació de conflicte de l'Ermesenda, la seva àvia, hi ha un abat famós, que és l'abat Oliva, que posa pau entre àvia i doncs, el seu fill. Però, entremig d'això, doncs, el Ramon Berenguer I mor la seva esposa i es torna a casar. Al cap de poc de casar-se, l'any 1052, va al comtat de Tolosa, creua els Pirineus, va al comtat de Tolosa per una sèrie de tractats i de política. Bueno, el cas és que s'enamora bojament de l'esposa del comte de Tolosa, que és l'Almodis de Marc. La famosa Almodis. La famosa Almodis. Suposo que arribarem, però són els gegants de Tàrrega, no? Exacte. Ah, amigo. Què passa? Que l'Almodis també s'enamora del Ramon. De Ramon Berenguer. Aquí hi ha lío, I realment, doncs, sí que abans el que hi havia hagut eren matrimonis d'interès, però aquí sí que hi ha una relació passional. Amor de veritat, Amor de veritat. I què fa el Ramon Berenguer? Doncs organitza un segrest de l'Almodis, amb tota regla, se l'emporta cap a Barcelona. De moment té un guió de Juego de Tronos, Se l'emporta cap a Barcelona i es casen. Abans l'Almodis repudia el seu marit, que era Pons III de Tolosa. Al seu marit això no li fa gens de gràcia. Això acabarà malament. I organitza tota una coalició de diferents territoris de la part de Tolosa i territoris veïns per anar en contra del comte de Barcelona. Ja ho sabia. Però, a més,
l'àvia torna a aparèixer, L'Hermesenda, l'Hermesenda, això no li ha agradat gens, el cony d'Hermesenda. i com que té contactes amb el papat, fa que excomuniquin el seu net, el Ramon Berenguer i l'Almodis, Via papat. via papat. Déu-n'hi-do. És a dir que Quins contactes, no? llavors sí que el Ramon Berenguer es troba en una situació complicada, excomunicat, amb tot diguem, exèrcit, diguem que està a punt de presentar-li batalla, i al final se n'aconsegueix sortint, és a dir, Sobretot, des dels 11 anys. amb diners tot s'arregla. Pagant Sant Pericante. Al final, tots contents i tot arreglat al final? Tots contents i tot Vale, llavors no és arreglat. com Juego de Tronos, eh? No, jo em pensava que hauria Sant per aquí al mig. Però espera't, no, espera't. Ara, veus, al final, quan et penses que tot va bé, al final... No. A veure, el Ramon Berenguer en aquests moments, doncs, és l'any 52 que es casa amb l'Almodis, al cap de poc temps, el 56, ja hi ha una mena de donació que fa doncs, en Frank Alou a l'Almodis doncs, del Castell de Targa, el Castell de Cervera... El Castell de Targa, que és aquest aquí. Exacte, el Castell de Camarasa. O sigui, el Ramon Berenguer va ser molt hàbil en política de pactes i aconsegueix, doncs, és a dir, expandir el seu territori de manera que els altres no es puguin expandir tant. Així, de moment, Ramon Berenguer seria com el Pedro Sánchez del segle XI, perquè de moment està acabant sempre de peu. Té molts rivals i moltes coses, però... Un gran estratega. Un gran estratega. Un gran estratega. Això... Amb tot això, quan conquereix Targa, el que fa és, al febrer del 57, ja nomenen a un castlà, el Ricard d'Altemir. Què és un castlà? Un castlà és, diguem, una mena de personatge cavaller, un senyor feudal, que hi administra aquestes terres, però amb de lloguer, diguem-ne, amb una sèrie de condicions. Amb una sèrie de condicions que ha de fer, doncs, protegir el territori, òbviament. El guardià de Targa. I construir aquí, doncs, un Exin Castillos. A la documentació es parla que ja existeix les restes d'una torre que està mig edificar i que aquesta torre, que fa 100 pams d'amplada, doncs l'han de fer de 100 pams d'alçada, fer-ne una altra d'igual i després 2 torres més. El cas és que té l'obligació de que hi hagi també una host de 10 cavallers protegint aquest castell i al cap de uns anys ja demana una pròrroga perquè no ho ha pogut fer. Sí, això dels retrasos amb les obres també passa de fa 1000 anys. Vull dir, hi ha coses que han durat tota la vida, veig. Això ha durat tota la vida. Perfecte. I en aquella època, encara més, i en una zona, diguem, inestable, com era doncs, aquí. Estem parlant de que Balaguer, Lleida encara no s'havien conquerit. Què passa amb els fills de Ramon Berenguer? Primer, clar, Ramon Berenguer primer va tenir... Va sortir al quart, ja veuràs. 4 fills amb la primera dona. Amb la segona em sembla que no van tenir massa temps de tenir fills, però amb l'Almodis tenen també 2 fills, en principi, segons diuen, bessons, que era doncs, el Ramon Berenguer II i Berenguer Ramon II. Lo de canviar els cognoms també és de fa 1000 anys, eh? No sé què dir, l'Aitana Bonmatí, que era la primera... No, això de canviar cognoms... I què passa? Doncs que el Ramon Berenguer I opta perquè la línia successòria vagi cap als fills amb l'Almodis, és a dir, que vagi cap al Ramon Berenguer I i el Berenguer Ramon II, i un fill del seu primer matrimoni, doncs això, òbviament, no li agrada. Com se diu aquest fill? Doncs ho sento per vosaltres, però es diu Pere Ramon. Hòstic! Pere Ramon. Em sona. Pere Ramon. Em sona una mica, el Pere Ramon. Què fa el Pere Ramon? Doncs es carrega l'Almodis, mata la madrastra i això doncs, és un cop molt dur pel Ramon Berenguer, que ja, doncs, això passa al 1071 i el Ramon Berenguer mor al 1076, però els últims anys doncs, ja és, diguem que una mica doncs, mor amb la pena d'haver perdut d'una manera tràgica la seva dona a mans d'un dels seus fills. Podríem dir llavors que Ramon Berenguer I va ser el fundador de Targa? Podem dir que sí. Però tot i així, Targa ja existia. Targa, en el fons sempre ha existit. Clar, això... A veure... Aquí podem obrir un debat filosòfic. A veure, sempre s'ha parlat que el castell de Targa està una mica abandonat, però des de quan està abandonat? El castell de Targa ha estat una constant
el seu abandonament, és a dir, ja quan al Ricardo Hòstia. Altamir li encomanen doncs, la feina de fortificar el Que castell, és el primer. que és el primer castlà, ja veiem que no No. acaba de fer la feina. Al segle XIV hi ha una inspecció reial. Hòstia, una inspecció. Arriben a la conclusió de que el castell està en ruïnes i que només hi ha, en teoria, 20 cases dels cavallers que hi hauria d'haver allà, doncs només n'hi ha una que s'aguanti. Ja després, al segle XVI, la cosa ja no se'n parla gaire, el castell de Tàrrega, al segle XVII ja es parla dels corrals del castell de Tàrrega, Quin declivi, no? i al segle XVIII ja no se'n parla gairebé gran cosa, es parla de corrals també, de bestiar, De que estan castell a aquí. corral. I al segle XIX, fins i tot hi ha documentació que ens diu que en aquell turó on abans hi havia hagut, diuen, el castell de Tàrrega, Hosti, és que no hi havia... Llavors hem estat pitjor, eh? Per acabar, una pregunta que amb tots aquests capítols estem fent. Creus que Ramon Berenguer I es mereixia un carrer a Tàrrega? Es mereixia un carrer a oh, i Tàrrega? tant, per descomptat d'una plaça, jo penso que es mereixeria. Una plaça potser fins i tot, no? Potser des d'aquí acabem demanant que aquell carrer que teòricament està malament, hem quedat, ha d'estar malament segur, Ramon Berenguer IV no va ser ningú de Tàrrega, doncs qui sap si d'aquí un temps potser s'acaba dient Ramon Berenguer I o es busca una plaça, o qui sap si d'aquí 100 anys o 1.000 anys, perquè aquí els tempos van així, la plaça Ramon Berenguer I acaba sent aquesta. Podria ser. Podria ser, sí, Però sí, potser sí. nosaltres no ho veurem, però bueno, esperem que sí, no estaria malament. Estaria bé. Estaria bé. Estaria bé. Doncs moltes gràcies, Oriol. Hem fet una revisió dels 1.000 anys d'història del castell. Ara que ja coneixeu a Ramon Berenguer I, esperem que acabeu de disfrutar aquest castell que tenim aquí. Adeu! Estimats oients, gràcies per arribar fins al final de l'episodi. Soc el gran mestre del coneixement targarí. Què? Què us ha semblat, l'episodi d'avui? Més lluny no podíem arribar, Escolteu, abans de marxar us explicaré un petit acudit. Sabeu per què diuen que a aquest noble li agradava molt el Ribondara? Perquè Berenguer, ai, hòstia, que bo, hòstia, que bo. Ai, perdoneu. Bueno, a reveure, companys, i recordeu, quan sortiu al carrer, vigileu on poseu el peu, Berenguer!